Aquest és el nostre jardí i és on sortim a jugar cada dia. Aquestes són les pistes on fem esport. Aquí entrenem i fem educació física. Aquesta és la nostra cantina on comprem l'esmorzar cada dia. Aquesta és la nostra sala d'actes i aquí on fem festes, concerts i teatre. Aquest és el gimnàs on practiquem educació física quan plou. Aquesta és la nostra aula de música i aquí tenim els nostres instruments per practicar. Aquest és el nostre espai d'exposicions. Ara tenim instruments amb material reciclat. Aquesta és la nostra aula i aquí fem la major part de les classes. Aquest és el nostre laboratori de física. I també tenim un de química. Aquesta és l'aula acollida, aquí aprenem català amb companys d'altres països. Aquest és el laboratori de ciències naturals. Aquí estudiem biologia i geologia. Aquesta és la nostra aula de plàstica. Aquí fem manualitats. Aquí practiquem anglès en grups petits.